Els ancians latuames recorden que, en la llunyania dels temps mítics, els seus avantpassats van baixar els rius navegant en el ventre canoa de la gran anaconda. A Catalunya Ràdio, Els viatgers de la gran anaconda, amb Toni Arbonès. Camins de casa. És com un espai de calma. És com si fessis un parèntesi en aquell món de blocs de pedra o de boscos. De sobte trobes un llac i és com un espai pla, un espai en el que un s'hi sent amb una tranquil·litat diferent, perquè tu, visualment, la muntanya és un espai agrest i de sobte arribes a un llac que és un espai pla, no? Joan Portell, pedagog, viatger i escriptor. I amable. I amable i que, a més, habitualment, com que estan en espais recollits, no hi bufa el vent, és un espai tranquil, és un espai... També és veritat que els llacs d'alta muntanya no t'hi pots banyar, a no ser que siguis molt valent, però convida a estar-s'hi perquè moltes vegades hi ha com petits espais d'herba en el que una aturada és obligada. Així avui, Joan, bon dia. Bon dia. Parlem de llacs? Sí, parlarem d'alguns llacs de Catalunya, dels nostres. Que jo també, potser si féssim un estudi psicològic, també n'obtindríem algun resultat en el sentit de que per què els homes sempre anem a fer els cims de les muntanyes i en canvi no ens acontentem en veure els llacs que hi ha pel camí, que hi ha vora el camí. Lionel Terré li van preguntar per què puges a les muntanyes i ell va dir, perquè estan allà, no? Què vol dir? Doncs els llacs igual, també estan allà i no els anem a visitar moltes vegades. I, en canvi, és una excursió que jo crec que té un component paisatgístic de bellesa de l'espai en el que s'ubica el llac aquell, que l'excursionista que va a fer el cim a vegades no s'hi atura. A vegades no el veu. Vas per allà, perquè corres. El teu objectiu és el cim, és el cim. És anar pujant. I la resta, no? Tot i que l'excursionisme sempre, ja saps tu, que mira a banda i banda del camí, que precisament aquesta és la diferència entre les curses de muntanya i no? Sí, i el anar caminant. I el anar caminant. A més, el llac és una cosa molt curiosa, perquè és un paisatge molt canviant, estiu o hivern, no? És a dir, a l'hivern, aquesta muntanya que s'ha tornat una mica com un mató o com nata, que llima les seves vores perquè la neu cobreix tot, els llacs és com una pàgina en blanc, com si posessis un dinar 4 allà damunt d'aquell paisatge, perquè es converteix en un espai pla, perfectament pla, cobert d'aquella neu que dona un gust passar pel mig d'aquests estanys glaçats, perquè, clar, aquella drecera que normalment busquem a l'estiu, que és impossible, que seria poder passar pel mig del llac, a l'hivern va i es converteix gairebé en una autopista obligada, de pas obligat, que aleshores és sensacional. Estar en ple hivern damunt d'un estany d'aquests, amb els esquís, trescant i anant a buscar de vora en vora la línia recta, tranquil·lament. És com, de sobte, aquella voluntat d'anar a pujar a la muntanya es converteix en un espai pla. Però piques el gel abans de trepitjar-lo? Home, com mesures el gruix? Sí, com calcules si t'aguantarà o no? Deixes passar primer els amics. Portes bons amics, tu, quan vas a la muntanya. Sí, i a més, calcules que siguin amics que pesin una mica més que tu, I aquí, parlant de llacs, no ens els acabarem pas, al Pirineu, per exemple. No. A més, és interessant, perquè hi ha diverses llegendes. N'he recollit unes quantes, De per què hi ha tants llacs al Pirineu? Sí, de perquè és que el Pirineu, vas als Alps i no hi ha tants llacs, ni molt menys. El que passa que només un té més aigua que tots els llacs del Pirineu junts. Sí, perquè les muntanyes són d'una altra mesura també, Però vas al Himàlaia i tampoc hi ha tants llacs petits. És a dir, el Pirineu és molt singular amb això. I, per exemple, pel Pirineu et trobes molts israelians, et trobes japonesos, nord-americans, i dius... Perquè s'han posat de moda amb els carros de foc, i tot això han aconseguit... I què té el Pirineu? Diu, és una muntanya molt més humana.
de mesures molt més humanes, no? Sobretot el Pirineu català, ja no dic anant cap al món perdut i això, en el qual ja entrem potser una altra lliga. Sí, però en canvi agafem des de Set Cases o des d'Ull de Ter, els bastiments, el Pic de l'Infern, tot això comences ja a trobar llacs. Quan entres a la Cerdanya en trobes molts, i quan ja arribes al Pirineu català, al Pirineu central, i això és que cada petit racó hi trobes un petit estany, un petit llac. Així va, Joan, per què hi ha tants llacs al Pirineu? Mira, en Joan Amades explica una llegenda que diu que vet aquí que el tercer dia de la creació el creador separava les terres de les aigües, ho saps, no? Això, el primer dia diuen, la llum, etc. no? I anava voltant pel món i per allà on anava passant el que feia era separar les aigües de la terra, perquè era la seva funció i aquell dia li tocava aquesta feina, no? I així van créixer els continents, i van créixer les illes, perquè, clar, allà on volia separar una cosa de l'altra anava fent feina ell. Llavors que el creador era un viatger. Era un gran viatger, per suposat, i va haver de donar la volta al món d'esquerra a dreta, de nord a sud, de dalt a baix. Sí, va tenir feina. Una feinada, Però, clar, es veu que quan va arribar al Pirineu se li va fer fos, se li va acabar el dia. Clar, havia creat el dia i la nit abans. Clar, i per tant va ser si ho hagués posat en un altre ordre... Víctima de la seva pròpia creació. Exacte, va ser víctima de la seva pròpia creació. I aleshores estava tan cansat que va decidir que no era necessari separar l'aigua de la terra. I aleshores es va quedar tal i com era abans que Déu passés per aquí i separés les aigües. És a dir, tota la terra esquitxada de vessals d'aigua. És així com hi ha rius, estanys, estanyols, fonts, rierols, torrents, torrentades... És un espai en el que l'aigua i la terra es van mesclant una vegada i una altra. I com tu fas tu per triar un d'aquests centenars de llacs? Jo crec que hi ha llacs que ràpidament són via per anar a un cim. I aquests estan molt ocupats, normalment. És a dir, aquests són els molt transitats. De gent descansant. Sí, hi ha gent descansant, etc. Però n'hi ha d'altres que no estan en la línia de cap cim i quan vas a aquests et trobes que és allò, un oasi autèntic de pau, no? Hi ha altres llegendes que expliquen que quan Déu també estava molt cansat, després de crear tota la terra i separar les aigües, es va feinada, Joan. Es va ajeure al Pirineu, es va estirar tot el llarg, perquè devia ser molt gran aquest home, per separar... Sí. Bé, deu ser, vull dir, un personatge gran de debò, I allà on va posar el colze, on va posar els dits, on va posar el nas, perquè es va quedar dormit, allà hi va néixer un estany. També és bonic, no, aquesta? Déu-n'hi-do, els dits que tenia. Sí, clar, tots els dits posats així, no? Sí, no, escolta, ja en tenim 10. Si a més a mitjanit es va anar removent i va anar... I anava canviant de lloc. Anava fent cada es va canviar de lloc bastants cops, pel que veig va tenir una nit moguda. Home, estava molt cansat i potser tenia malsons, perquè, clar, l'endemà no sabem què. Ja m'imagino. N'hi ha d'altres tradicions, també, diuen. N'hi ha una altra que quan Déu passava per aquí... És curiós, per això que totes estan vinculades amb Déu, el Creador, totes tenen un rerefons religiós. Clar, perquè què va fer en aquest moment el cristianisme? El que va ser, probablement moltes d'aquestes llegendes eren paganes. Quan l'home a la vora del foc no sabia com explicar una cosa, buscava tradicions i contes que no tenen, per suposat, cap base científica per donar una explicació a allò que ell no en tenia. A totes les cultures del món hi ha històries de la creació. A totes les cultures del món tenen històries de com es va crear el món. A Sud-amèrica, que venen del blat de moro, etc. És a dir, que tot arreu, ja no diguem, tradicions jueves, tradicions orientals, a tot arreu tenen una tradició que explica això. Per exemple, una altra. Déu va passar pels Pirineus i estava tan cansat que es va passar la mà pel front, va recollir la suor i al tirar la suor a terra, com aquell que esquitxa el paisatge, doncs aleshores a cada gota de suor en va néixer un estany. És que podem triar la llegenda que més ens agradi. Podem triar la que vulguem, totes són boniques, perquè fins i tot n'hi ha algunes de paganes que diu que són estels caiguts del cel, etc. Vull dir que això en podem trobar tantes com vulguem. Sí. Va, tria un d'aquests estels, Joan. Jo en triaré un que per mi és un dels estanys més singulars dels Pirineus, perquè normalment estem acostumats que els estanys dels Pirineus estan al fons d'una vall, al capdavall, és a dir, ocupen, per suposat, l'aigua sempre va avall i allà on troba un espai que no pot córrer, doncs s'estanca i si troba més una petita paret, doncs encara més i acaba formant un estany o un llac, no?
En aquest cas, que és el llac de Coz d'Oro, perdoneu la pronúncia perquè és en aranès. Estem parlant de la Vall d'Aran. Estem parlant de la Vall d'Aran i estem parlant, a més de la Vall d'Aran, frontera pràcticament amb la Vall de Benasc. És a dir, seria allà on per sota d'aquest coll hi passen les aigües d'Aigualluts i surten després a Artigadolín. Allò que vam explicar, vam parlar en el seu dia. Exacte, és a dir, per sota d'aquest estany hi passen les aigües de la gelera de l'Aneto. I aquest coll és un coll que s'utilitzava o s'ha utilitzat moltes vegades per intercanvi, sobretot a l'estiu, perquè l'hivern és un coll alt, de més de 2.000 metres, en el que s'utilitza pel pas dels aranesos cap a Aragó, perquè seria un coll lògic de pas, però no és fàcil d'accés. La singularitat d'aquest estany és que està a dalt d'un coll, de manera que quan aquí arribes sí que hi deu bufar el vent, eh? Aquí sí, aquest és un dels estanys... Aquest és un llac exposat. Un llac especialment exposat. No és gaire gran, tot cal dir-ho, i que d'aquí uns anys, no sé quants, es convertirà en el que se'n diu una cadolla. És a dir, un punt d'intercanvi d'aigües en el que els juncars guanyen espai, perquè a poc els sediments van ocupant aquests estanys i els ocupen fins al punt que alguns d'ells acaben desapareixent. Clar, tapen l'olla, no? Tapen l'olla, perquè aquella olla és lògic que hi ha els sediments. Hem de tenir en compte que triguen molt més que no pas un estany que podríem trobar als estanys doncs, de l'Alt Empordà o l'estany de Banyoles, que ja no diguem que és de tipus freàtic, no? Però per què triguen més? Perquè allà l'aigua que cau és aigua pràcticament pura, aigua de neu, aigua sense sals, i els sediments són molt menors. Aleshores, aquest estany que està a dalt del coll, el que té la singularitat és que hi ha una de les millors fotografies de l'Aneto. Perquè, clar, l'estany fa de mirall, tens l'Aneto, tota l'Aneto, al vessant nord, on hi ha la gelera, on veus les Maladetes, on veus... Hi ha el que queda de la gelera. Bé, el que queda de la gelera, que també és veritat. Però tens una de les vistes més boniques de l'Aneto i que jo crec que l'excursió convida absolutament a pujar fins aquí. Era la imatge que tu portaves en el moment en què et preparaves per ascendir al coll? He de dir el cert que no, perquè no em pensava que fos tan bonica la imatge, no em pensava que fos tan espectacular la vista. Em pensava que el coll era molt més tancat i que quedaria potser una mica així, però en canvi és com un balcó, potser el millor balcó de l'Aneto, de les millors vistes que pot tenir l'Aneto. Perquè l'Aneto sí que el veiem de molts llocs, el veiem des dels Beciberris, el veiem des de la Punta Alta, el veiem des de pràcticament, o fins i tot es veu des de la Pica d'Estats, etc. L'Aneto es pot veure amb relativa facilitat des de molts llocs. Però sempre ens queda el vessant de la gelera, ens queda que dona nord. De manera que sempre el veiem una mica rasquillentes, una mica així de costat. En canvi, aquest coll queda absolutament frontal d'aquest vessant nord. La gent de la Vall d'Aran, quan volen pujar a l'Aneto, el que fan moltes vegades és pugen aquest coll, baixen, després van a dormir al refugi de la Restanca, i després de la Restanca, l'endemà pots pujar, i l'Aneto, etc. També que és un lloc de pas. Però l'ascens és relativament fàcil, però tampoc ens ho podem prendre com una excursió. Com una passejada. Sí. És molt fàcil d'arribar al punt de sortida. On vas anar tu per començar aquest ascens? A l'Artigadolín. A l'Artigadolín és, recordem que havíem parlat en el seu dia d'Aigualluts i havíem parlat de tots aquests espais. Doncs al final de tot de la vall hi ha un espai molt obert que és l'antic circ de la gelera, un espai, una planura important, en el que sempre hi ha cavalls i vaques pasturant i molta gent, això també cal dir-ho. I aleshores aquí només cal que ens separem una mica d'aquest espai més concorregut per començar a ascendir al Coll del Toro. És molt fàcil de veure perquè mirant cap al sud, deixant a darrere la Vall d'Aran, a la dreta, a l'oest, diguem, ens queda un coll que té una característica molt fàcil de definir perquè és un coll més aviat arrodonit. No és un coll tancat com pot ser els colls... És obert, és un coll obert. Sí, és un coll obert. Una U molt oberta. Sí, a més és molt planer i de seguida s'identifica. Aleshores, el camí és, mirant el coll, has de pujar sempre per l'esquerra del torrent. Pujar per la teva esquerra. Però hem de tenir en compte que quan parlem d'esquerra i dreta amb un riu o amb torrent és sempre en la direcció de l'aigua. De manera que, per ser veraços, hauríem de dir de pujar per la dreta del torrent, perquè el que marca la direcció d'esquerra o dreta és l'aigua que baixa pel torrent o per un riu. Per tant, t'has de posar d'esquena, com si diguéssim, el torrent, no? Segons baixa l'aigua. Exacte, i dir, llavors, per la dreta. ja saps clar, el que és dreta. Que seria, en el nostre cas, quan pugem a l'esquerra del torrent. Està clar.
El primer tram és un tram una mica trencat, de tartera, però molt estic pujant enmig d'una fageda, de manera que el camí està ombrívol. Però hi ha un moment en el que he d'afrontar una petita llastra de pedra De roca. que m'obliga a fer alguns passos amb les mans. De grimpada. De grimpada, no és escalada, No és escalada. I està equipat? Et vas trobar cordes posades? No, no és necessari. No és necessari. El camí és molt lògic, però sí que aquella persona que pugui ser una mica aprensiva a pujar segons quins punts, doncs aquí millor potser que vagi a la segona excursió que proposarem, no? Que seria una mica potser una altra opció, no? Un cop superat aquest pas és posar un peu davant de l'altre, un peu davant de l'altre i arribo a dalt del coll. Però és un camí de ziga-zagues, no? Perquè el desnivell és fort. És molt fort. Hem de pensar que hem de pujar uns 800 metres, de manera que és un desnivell que hem de calcular, pujar al coll ben bé hora i mitja, 2 hores, a no ser que siguis un superdotat. I llavors, punts de referència, clar, tens el torrent, òbviament, que no perds mai. No, el torrent no el perds mai i el coll. En tot moment el vas veient. En tot moment vas veient que a esquerra deixes cims molt agrest, a dreta a l'escarena, que continuaria d'aquest coll, és agrest però no tant, però sí que clarament queda definit el coll entre aquestes muntanyes. Hi ha fites per això? Jo quan hi vaig anar no em vaig trobar. No recordo haver-ne vist. Perquè és d'aquells camins que està molt poc transitat i aleshores jo crec que tothom s'acaba espavilant, si no és una mica més a l'esquerra, una mica més a la dreta. I una fita seria algú que realment el conegui molt i jo trobo que posar fites ha de ser molt agosarat. O hi has passat moltes vegades, o si és la primera vegada que poses fites i després què? Et perds i què? Tornes enrere a tirar a terra les fites? Clar, perquè la pregunta és qui posa les fites? Jo considero que per un cantó gent amb bona fe, però per altra banda gent que a vegades... Ara hi ha una certa moda, posar Sí, fites per això, a tot arreu. que jo ho sento, però aquesta idea d'anar apilant pedres, que sembla que sigui molt zen, no hauria d'estar prohibit. És que aquella persona se l'hauria d'expulsar de la muntanya si no és realment per una utilitat de marcar un camí. Esclar. Un camí. Perquè abans sí que tenies la certesa que aquella fita t'indicava un camí, però ara no. No, és que l'altre dia vaig estar a Sant Jeroni, a Montserrat, i a 200 metres de Sant Jeroni hi ha un petit pla i la gent s'ha començat a posar com a mania aquells còdols que el conformen Montserrat, a posar-los un damunt de l'altre, aviam quin aconsegueix més. Això és un... Ho sento, és un atac. Per això es veu a molts llocs, De sobte que t'apareixen... Jo ho he vist a Islàndia, ho he vist a l'Himalaya també hi és, ho he vist a Montserrat, i hi ha aquesta mania. I això, què aporta? És una dèria mundial. Potser s'hauria d'estudiar, això, Joan. Potser sí, potser sí. Potser és el senyal d'alguna cosa. Mira, jo crec que aquesta gent que fan això, potser millor que es dediquin, en comptes de fer això, a que quan van pels camins es reculli les escombraries que deixen això està bé, sí. Seria més útil. No llançar-les i segon... I primer no llançar-les, i segon recollir les que trobes. Bé, en tot cas, arribes dalt del coll i et trobes amb aquest llac remot, solitari, enmig de tarteres, de prats d'herba, és aquells llacs de silenci absolut. Una meravella. Sí, a més és curiós perquè vas veient que quan arribes el camí va perdent pendent, va baixant fins que veus l'estany aquest al capdamunt. Sí que és veritat que el camí, en els passos més tancats i en els passos més obligats, allà es veu molt clar el camí, no té problema, perquè només hi ha aquell pas. I en alguns indrets d'aquests puc trobar algun senyal, alguna fita. No recordo haver vist pintures que et marquessin el camí, però sí alguna... Com tu dius, és difícil pedra. perdre's aquí perquè vas seguint el torrent. Sí, no? sí, i si tenim una mica d'experiència, això cap problema. I el coll és el coll, vull dir que has d'anar a patar allà, no pots anar a patar enlloc més. Sí, i si t'equivoques, millor tornar enrere en aquests casos. Potser és més complex trobar el llac de Bessiberri, potser. No, complex no, és un llac... Aviam, és que clar, estem en un altre sector. Sortim de la Vall d'Aran, estem a la boca sud del túnel de Viella. Just abans d'accedir a la Vall d'Aran. Just abans d'accedir a la Vall d'Aran, que això és una de les experiències més divertides que hi ha, que a vegades entres per la boca sud del túnel de Viella i surts a la nord, i a la sud tenies un sol espaterrant i arribes a la nord i està plovent o està nevant o no sé què, no? I a vegades a l'inversa. És com una pel·lícula d'Horitzons Perduts, no? Més o menys. Que entraves en un món diferent. Sí, és que és molt curiós. Jo entenc que els aranesos... Que durant... Vas a dir, jo entenc que els aranesos vulguin ser independents? Això ja no hi entro. Jo entenc que realment ells històricament no tinguessin relació amb Catalunya, ni amb el sud. És una part dels Pirineus que lògica, una barrera absoluta. La lògica és anar cap a Sant Gaudens, baixar cap a Toulouse, és a dir, tirar avall, perquè atravessar l'altre cantó fins que no es va obrir el túnel de Viella, estem parlant de l'any 40 i alguna cosa, que en aquell moment era un túnel absolutament que només hi passaven animals, i la ruta per anar cap a Catalunya era agafant pel Plat de Beret, a l'Os d'Isil, i aleshores me'n vaig cap a les Valls d'Àneu. Aquesta idea d'anar a buscar
cap a on anem ara, que és la boca sud del túnel de Villa. No hi anava ningú. No hi anava ningú. Com a molt, alguns rabats que travessaven per allà, per aquells colls. Perquè sobre el túnel hi ha cims de 3.000 metres. Clar, és que hem de tenir en compte això, que no estem parlant pas de qualsevol cosa, travessar-ho era difícil. I aquí una mica aquest altre estany dels beciberris d'aquest vessant sud ens dona una perspectiva molt diferent d'aquesta Vall d'Aran que anomenàvem anteriorment. Va, mirant el túnel és cap a la dreta? Sí, hi ha una vall molt marcada just a davant del túnel, que seria una vall que ens portaria cap a Colomers, ens portaria pròpiament ja cap a un Pirineu més del que és allò dels cavalls de foc o aquesta... Més ferèstec, més dur. Més diferent. En canvi, aquí el que hem de fer és... Hi ha un refugi, un antic refugi a peu de carretera pràcticament, que ens pot marcar clarament l'inici del camí. Mirant aquest refugi hem d'anar descendir per la vall en direcció, sud, i en un moment determinat veurem una vall molt marcada a la nostra esquerra, a l'est, que és una vall en la que baixa un torrent que habitualment porta molta aigua. Molta aigua perquè el que recull és la cubeta de neu i de glaç que hi ha a tot el vessant oest de la serralada dels Beciberris. Els Beciberris, que és un nom clarament d'origen basc, és una serralada molt fàcil d'identificar perquè tot es manté al voltant dels 3.000 metres. El Beciberri nord, 3.000 i escaig, el Beciberri central amb prou feina supera els 3.000, el sud 3.032, si no recordo malament, i el Comaloformo, que seria el més alt, amb prou feina supera els 3.000. Però tots estan com posats alineats clarament de nord a sud, del Biciberri nord al Biciberri sud, ens marquen aquesta línia. I és una carena de diversos quilòmetres que el que fa és acumular molta neu durant l'hivern i tota la cubeta de tots aquests beciberris es fan com un embut i tots van a buscar aquest torrent pel que pujarem. La pujada per aquest torrent al principi és molt plaent, enmig de fagedes. Hem de tenir en compte que estem a Pirineu, de manera que blocs trencats, un caos moltes de pedra tarteres. important, tartera, etc. Clar, jo imaginava per això el bosc, T'imaginava sentir el torrent però sense veure'l. Sobretot al començament del... El començament és molt així, és veritat, perquè és aquell bosc de fageda de Pirineu amb poc sotabosc, que tu vols veure el torrent en tot moment. Però no el veus. No el veus, però el vas sentint tota l'estona. I vas pujant i vas guanyant metres, perquè aquí hem de guanyar al voltant d'uns 500 metres de desnivell. Tampoc és una excursió molt llarga, estem parlant de 3 hores. 3 hores a pujar i baixar, o 3 hores i mitja, o una cosa així. Sempre tenir en compte les aturades, això recordem-ho sempre. Clar, i el temps està de vora el llac, Joan. Exacte, Tampoc és interessant. es tracta d'arribar a fer la fotografia i marxar corrents. Exacte, i estar tranquil·lament allà. Gaudim de la bellesa, siguem una miqueta hedonistes. Sí. El que és interessant aquí és la pujada aquesta, i en un moment determinat, el pujant, recordem la direcció de l'aigua, estem pujant per la dreta del torrent, de sobte s'ha de travessar a l'altre cantó, hem de passar a l'esquerra del torrent, per un antic pont de fusta que l'última vegada era una mica inestable, s'ha de tenir experiència. Aquí també deixes passar els amics? Sí, és interessant. Portar amics sempre és un bon consell. És un bon consell. Tu mateix, endavant. Sí, tu primer. Ja et vindré a buscar, vaja. Però escolta, a la muntanya saps que si li passa alguna cosa a un amic que va amb tu ets l'encarregat d'ajudar-lo. Sí, hi ha dues opcions. Opció. Jo en conec una, no sé quina és l'altra. Opció, cridar emergències i intentar baixar-lo. Pots a cridar segons on, pots a cridar. Opció 2, agafar unes quantes pedres i començar a tapar-lo i dir-li així estaràs més còmode. Joan, sembla que no vindré, no t'acompanyaré a veure cap llac. No, jo sóc molt amic dels meus amics i espero que s'hi passi a mi. Així, com és que aquest pont no l'han refet, no l'han... Mira, jo vaig participar-hi en el seu dia en la construcció d'aquest pont, però estic parlant de fa 30 anys. Home, sí, Joan. I després s'ha refet, escolta, ja podríeu fer una campanya de renovació. No, després s'ha refet i ara és un pont una mica estable i realment està molt bé, és un pont que... Però sempre és d'aquelles coses que... Hem de tenir en compte que és una zona que, malgrat que ens sembli molt humanitzada, per exemple, quan continues el camí i arribes just al coll on ja veus el llac, allà hi havia un antic refugi. Un refugi lliure, molt petit,
que estava a dalt del turó, que penses, aquí no li pot passar res. Els refugis lliures al Pirineu estan col·locats en indrets molt estudiats, que no hi hagi perill, estratègia, etc. Doncs però va baixar una allau i se'l va emportar, el va eliminar, no en va quedar res. És a dir, aquell que, quan mires un mapa de l'Alpina de fa 30 anys, encara hi era marcat el refugi aquest. Tu anaves allà i no hi quedava. Jo recordo haver vist... El vas comprar? Els va escombrar. Jo recordo haver vist els matalassos de dins del refugi absolutament escampats pel turó aquell. A les capçades dels pins. És a dir, la força que té un allau d'aquests és que és impressionant. Una cosa que no m'hi agradaria trobar-m'hi al mig. Quan ho veus de lluny no t'imagines el terrabastall que et suposa. No. I si t'enxampes, que és impossible. I a més, si t'enxampa la neu és dolent, però a vegades només que t'enxampi l'aire frontal que té davant és d'una potència que ho tira tot a terra. Sí, i t'ofegues la pols de la neu i això t'ofega, i si no, doncs, els blocs de gel que baixen a 200 per hora. Vull dir, això, aquesta idea, hi ha 1000 teories de com sortir d'una allau, però t'ho puc ben assegurar que... Aquella que diu que has de nedar... Sí, t'has de fer bola, quan s'atura fer espai... No, en aquestes situacions, segons quin tipus de neu... Anava a dir, has de tenir la sang freda, que certament, si estàs al mig d'una allau, deus tenir la sang freda, envoltat com estàs de gel. Bé, no farem bromes al respecte, perquè no m'agradaria. No, la qüestió és que jo vaig pujant per aquesta... Hem superat el pont, superat el pont, arribem al coll aquest, i aquí al coll el que faig és que se'm moure. Jo havia pujat fins ara per tocar en el torrent el soroll aquest de l'aigua constant que em va, diguem, minant l'oïda. No hi ha ossos pescant salmó? No, No és zona de rius de salmó. Que aquesta és una de les grans preguntes. Per què no hi ha salmó als rius del Pirineu? No! Com s'ho fan les truites per arribar a segons quins estanys dels Pirineus? Joan, hi ha moltes preguntes que no tenim resposta. És impossible que pugin fins allà. Que sapiguem, les truites no tenen el comportament dels salmons. No, d'anar pujant i saltant per segons quins... Almenys no ho hem vist, no s'ha vist. Jo he arribat a la conclusió que hi ha molta reintroducció de truites segons quins estanys, però és que si no, o un dia van ploure truites als Pirineus, quan Jesús va passar per les nostres terres... Si ens falta una part de llegenda... El miracle del pa i els peixos, en aquest cas, va ser posar truites als estanys. El cas és que hi ha truites als torrents dels Pirineus, sí, als llacs. I als llacs hi ha peixos, hi ha molta gent allà pescant, a més, avui hi trobes gent. Pescant? Hi trobes gent a tot arreu, pescant als Pirineus. Mira, fa no massa, a l'estany, un estany que hi ha a Andorra, que és un estany perdut de l'illa, que és a la zona prop de l'estany de l'illa, que hi ha un altre estany que es diu l'estany glaçat, que és un estany molt petit. Ja anirem. Allà hi havia un parell d'homes pescant. Però que hi pescaven foques, perquè si l'estany és glaçat... No sé. No, em van ensenyar i portaven algunes truites i això, però penses... Ja és moral, perquè, de veritat, és que arribar fins allà... Amb una canya de pescar. Amb una canya i l'equipament... Que se t'enganxa a les capçades dels arbres. I la bossa, i aquestes coses. Era... Que dius, no, les aficions... Bé, clar, ja no diguem... No, sí, clar. Hi ha de per tot. Però clar, si està prohibit caçar, no està prohibit pescar? Hi ha zones que no, hi ha zones que està permeses i que pots d'una mesura determinada, d'unes condicions... No sé, és que és un... Mira, jo ho sento, Jo vaig fer una portada pescanya. No, i tinc un amic que li agrada, i sempre li he preguntat, però què hi trobes allà? Diu, no, és una estona de tranquil·litat, no sé què i tal, però... Jo no hi entrarem aquí, no hi entrarem. No, ens posem en un hort... Sí, tu arribes al capdamunt... Arribes aquí al costat d'on hi havia el refugi, aleshores has de descendir una mica fins a l'estany, i és un estany que això sí... les vores est i oest és on em puc instal·lar, perquè la vora nord i sud queden a peu de Tartaram i és un espai en el que és poc simpàtic d'instal·lar-s'hi. Hi ha una altra opció, que un cop he vist aquest refugi hi ha l'estany més petit, que aleshores he de travessar tot l'estany del Biciberri pel seu vessant sud. Hi ha un camí que és el camí que permet pujar al Biciberri Sud, que és una excursió molt maga, tot cal dir-ho, per pujar al Biciberri Sud. I aleshores, allà on hi havia previst instal·lar-hi un altre refugi lliure, etc., doncs allà hi ha un estany molt més petit que encara és més solitari que aquest, perquè aquest no queda ni en la ruta per pujar al Biciberri Sud. I no t'hi banyes? No tens la temptació terrible amb el cansament i suat com estàs de l'esforç de banyar-t'hi? Mira, és com en una excursió que anàvem les meves filles i els fills d'uns amics, que vam anar al refugi de Rule des d'Andorra,
anàvem d'hora i vam dir ostres, hi ha un estany, banyem-nos. I a més era un estany que feia calor, era un dia d'estiu i feia molta calor i tal. Doncs la Berta, la filla d'aquests amics, s'hi va banyar. Doncs quan va sortir, va trigar un quart d'hora, 20 minuts, en recuperar la temperatura corporal que li tocava. S'ha de ser molt atrevit. Glaçada. Aigua que deu estar a 2, 3, 4 graus. I això? I quan t'aixugues amb la tovallola és talment com si agafessis un roc i et freguessis la pell. És una sensació. És a dir, l'impacte sobre la persona és brutal. Però i el ple, Joan, i el ple. Sí, això sí. Joan, tornaràs a explicar-nos més llacs? Vinga, va, sí. N'hi ha d'altres d'iguals o tan bonics com aquests, Fins aviat. Gràcies a vosaltres. Els viatgers de la Gran Anaconda, amb Toni Arbonès. Josep Maria Romero va trepitjar Àsia per primer cop ara fa 40 anys, confós enmig del flux de hippies que viatjaven per terra fins a l'Índia. Des d'aleshores, no se n'ha desenganxat mai i ha recorregut milers de quilòmetres per selves, muntanyes, mars, pobles i ciutats. Ha viscut a Pondicherry, Xangai, Vientiane, fins a anar a raure a Chiang Mai. I ha plasmat aquestes vivències en llibres, articles de viatges, cuines o filosofia xinesa. I, finalment, en les seves cròniques orientals. En caure la tarda em vaig arreglar i vaig baixar al pati. Esperar que passés a recollir-me el pare Jaume Travessa, l'home que, des de feia més de 20 anys, es trobava al càrrec d'aquella missió situada a la ciutat Gujarati de Surat, a 300 quilòmetres al nord de Mumbai. Un cop al pati, vaig contemplar les minses aigües del riu Tapti. Només alguns grans tolls i uns pocs canals que dibuixaven uns camins capritxosos sobre l'ampli jaç del riu. A l'hora de dinar, el jesuïta m'havia informat que aquella tarda anava a visitar una leproseria i després unes famílies en un poble proper i que tornaria aviat. Mai no sabia, tanmateix, ja que estava molt sol·licitat i se li feia tard. Però no hi feia res. La temperatura era perfecta i feia goig de contemplar el cel ample, que a aquella hora s'amarava d'uns tons rogencs que arribaven fins al riu. En aquell jaç fluvial mig eixut, algunes dones rentaven la roba aprofitant l'aigua corrent dels canals. I en els tolls, un parell de grups de búfals es remullaven en plaer. Alguns ocellots planaven calmosament, dibuixant grans cercles en silenci. Els corbs, en canvi, no paraven de xerrar. Passada una estona, em vaig acomodar al banc de ciment, situat d'esquena al riu i de cara a l'edifici de la parròquia, que era una construcció allargada de 2 plantes. A la de baix s'hi allotjaven la capella, el garatge i la gran cuina on passava el dia pràcticament la família de Goa encarregada dels afers domèstics. Al primer pis, menjador i dormitoris. De sobte van passar xisclant els 2 infants petits de la família, empaitant-se l'un a l'altre, i poc després va aparèixer una de les noies, la Nina, de 13 anys, que se'n va quedar mirant amb els seus ulls enormes. A més del pare Jaume, en aquell moment habitaven la missió el pare John, un dominic belga de 80 anys i llarga barba blanca que passava gran part del temps a la seva cambra meditant de cara al riu. I també el Joseph, un bon home de Maharashtra que portava entre mans la fundació d'un ashram que pretenia sincretitzar hinduisme i cristianisme. Amb aquests 2, el missioner solia fer després de sopar un parell o 3 de partides de dòmino, sempre que no tingués cap compromís, esclar, com era el cas d'aquell vespre. Encara hi havia roig al cel quan vaig sentir que s'aturava l'ambassador a la porta principal. Vaig sortir a abordar-lo i, una hora més tard, ens trobàvem instal·lats entre el públic d'un circ, contemplant l'espectacle d'elefants ensinistrats, contorsionistes impossibles i altres prodigis. La companyia procedia de Kerala,
terra on les arts circenses estan històricament arrelades, com ho prova el fet que la seva costa, la costa Malabar, dona nom a una de les especialitats més esteses del gremi. El missioner i jo no hi havíem anat pas sols al circ. Ens acompanyaven 4 monges de la congregació de la Mare Teresa de Calcuta, abillades amb els característics hàbits blancs ribatejats amb les franges blaves, i que jo coneixia perquè vivien just davant de la missió i el pare Travessa els feia missa a la capella cada dia a 5:45 del matí. Jo sóc molt crític amb el proselitisme cristià, com ha quedat establert en algunes de les cròniques, i amb la idea de veritat absoluta que el genera, que em sembla absurda i arrogant. Tanmateix, i dit això, de vegades cal fixar-se purament en les persones concretes i els seus actes, i el cert és que aquella colla que seia al meu costat dedicaven la seva vida al socors de pobres, malalts i moribuns. El pare Travessa, a més, era una persona d'una bonomia extraordinària i les monges eren noies d'una tendresa i una candidesa infinites. Va ser per això que, en la meva modèstia, m'havia permès d'oferir-los un moment de descans i convidar-los a tots plegats al circ. I ara em plaïa de contemplar-los allunyats del dolor quotidià per uns moments, picant dolços de la paperina i admirant acròbates i equilibristes i rient amb els disbarats proposats pels pallassos. Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, què tal, com estàs? Bé, anar fent. Mira que hi ha llengües que estan a punt d'extingir-se, eh? Sí, n'hi ha moltes. Moltes més de les que ens pensem, eh? Sí, de fet, potser, ara no vull ser pessimista, però diria... No sé si la majoria, però gran part de les llengües que es parlen al món estan a punt d'extingir-se perquè tenen darrers parlants. David Valls, lingüista. O van cap a l'extinció en el sentit de que no s'estan transmetent amb normalitat a les noves generacions. I això en molts casos és irreversible, és un procés que no l'atura Sí, a la majoria de casos és irreversible. De fet, no hi ha cap cas documentat realment, ja sé que ara la gent pensarà en la breu, d'una llengua que s'hagi revertit la seva extinció o que hagi tornat al Wampanoag sec, ho diries, però és un cas rar de moment, podem dir, i tampoc podem dir que sigui un cas exitós, perquè per bé que la llengua s'ha revitalitzat i hi ha gent que el parla, són, no sé, 15 persones que el saben parlar i a més el tenen com a segona llengua la majoria i no sé quin ús social en fan realment, però una llengua que la parlen 10 persones de forma habitual, no sé jo si es pot dir que hagi tingut un èxit. L'èxit seria en tot cas tornar la llengua a l'estat com a mínim que tenia abans de que desaparegués, que és que tenia un ús social, i aquest ús social, si era de 150 persones o de 200 o de 500, doncs era aquest. Ja era suficient. Pensa que, per exemple, a l'Amazones i moltes zones remotes hi ha llengües que tenen 400 parlants, però són llengües vitals. Tenen vitalitat perquè, bé, són 400 persones, que és poquet, però les fan servir en el seu dia a dia, les transmetren... I per tant són vives. I per tant són vives i no hi ha cap problema. No és el cas del Dirbal. No és el cas del Dirbal, que és una llengua que es parla a Austràlia, al nord-est de Queensland. Clar, això també varia molt, depèn d'on ho miris, no?, les fonts, però en tot cas té uns 29 parlants, dels quals només 8 són natius, o sigui, la resta són parlants o que han après la llengua de més grans, o que l'han allò perquè els pares la parlaven, la saben parlar, però no la tenen com a primera llengua. I les fonts, depèn d'on ho miris, aquesta xifra varia molt. Varia molt... Esclar, és filar molt prim, eh? És filar molt prim. Des d'aquí dir que hi ha 29 parlants. Clar, sí, a veure, comptar 29 parlants no costa gaire, de fet, però en qualsevol cas, llocs que en diu 29, llocs que en diu 20, llocs que en diu 50.
deixem-ho que és una xifra molt baixa. Són molt poquets. Són molt poquets, i és una llengua, doncs, això, amb 8 o 9 parlants natius, en qualsevol cas, i que, doncs, sembla ser que no s'està transmetent, té gramàtiques, diccionaris, hi ha programes on te l'ensenyen i tal, però no, la força de l'anglès a Austràlia és... Molt d'èxit aquests programes sembla que no el tenen, no? Perquè si només hi ha 29 parlants, doncs... Esclar, no, però això és una mica, diria, no sé si es pot fer la comparació, tu ara vas a la Universitat de Barcelona, plaça Universitat de Barcelona, i fan cursos de sànscrit, i tu pots aprendre el sànscrit. Ara, aquella aula, quanta gent són? 15 persones, 20 persones? 6 persones, 5 persones. Sí, és igual, les que siguin. No, una mica més perquè ho he fet. Érem 15 o 20 a classe, dels quals n'hi ha uns quants que mig curs pleguen perquè ja els avorreix, i els que van continuant fan 3 cursos de sànscrit i bé, acaben tenint una mica de nivell de sànscrit, podent llegir textos i 4 coses. Ara, això fa que el sànscrit sigui una llengua revitalitzada, això fa que el sànscrit sigui una llengua que s'utilitzi a Barcelona mateix. A Barcelona, no. Com a mi a Barcelona, no. Aquella estoneta... No ho sé. Clar, aquella estoneta sí, a la classe aquella, no? I ben just, esclar, perquè et facin classes de Dirbal i vagin 20 persones o n'hi vagin 50, tampoc fa que la llengua es revitalitzi. Hi ha un coneixement passiu de la llengua, hi ha una gent que potser la pot fer servir, però això no fa que surtis a plaça Catalunya i sentis una conversa d'un nen amb el seu avi que donen besses als coloms en sànscrit. No, ja veig que també deu ser difícil anar pel carrer i sentir parlar Dirbal. Això mateix. Sí, és una llengua que les deu parlar. Molta casualitat. Gent gran, a casa i poca cosa més. Sí. I d'on ve aquesta llengua? Bé, és una llengua que pertany a la branca dirbàlica de la família de les llengües Pama-Nyungan. Ens hem quedat tots igual. Jo també. Sí, en tot cas, una llengua d'origen, no? Sí, no és una llengua aïllada, sinó que pertany a un grup de llengües. Això hi ha una teoria d'un lingüista que diu que, o pretén demostrar, no sé si és o no, que totes les llengües australianes venen d'una mateixa llengua. Passa que això fins ara no s'ha pogut demostrar gaire, perquè fa molts anys que allà hi viuen persones. Diuen 50 i alguns especialistes diuen fins a 60.000 anys. Fa que hi viu gent allà, doncs imagina't, si aquella gent van venir parlant tots una sola llengua, si amb el llatí en 2.000 anys i ja has vist com ha quedat la cosa, diguéssim, que no ens entenem, que vas a Madrid i diuen que no t'entenen, doncs imagina't amb una llengua... És cert aquest fenomen, Sí que n'he sentit parlar, sí. Sí, oi? Bé, però en qualsevol cas, imagina't, si vas a Madrid parlant català i diuen que no t'entenen i ja veus tu el català, el castellà, el que s'assemblen, doncs imagina't una llengua que han passat 60.000 anys, suposant que aquella llengua fos la mateixa, què n'ha de quedar d'aquella llengua original, com pots reconstruir allò, és molt complicat. El mateix indoeuropeu, que deu tenir 5, 6, 7.000 anys, ja costa molt reconstruir segons quines coses, tot i això hi ha indicis, que allò era una sola llengua, i queden les arrels, i queden els números i moltes coses. Escolta'm, i què li passa al Dirbal? Per cert, tu li dius Dirbal? Dirbal, Sí. Perquè té una D i una Y, i una I llatina, per acabar-ho d'arreglar. Dirbal. No sé com s'hauria de pronunciar, hauríem de preguntar a algú. Amb un aborigen. Dirbal, però clar, ja hem dit que seria difícil de trobar-lo. Sí, bé, buscar el llistint telefònic. Sí, potser, això abans es feia almenys. I pel cognom, a veure si n'encertem algun. Sí. Et preguntava quina és l'especificitat de... Sí, a veure, és una llengua... Totes les llengües tenen especificitats. Òbviament, si un Dirbal fes aquest programa de ràdio i parlés del català, trauria trets exòtics del català, que també en té molts, des d'un punt de vista d'un Dirbal. Però nosaltres som catalans i des del nostre punt de vista el Dirbal té, entre altres coses, un gènere, que en podem dir el gènere comestible. Que es pot menjar? El gènere no, però fan servir un gènere específic per plantes comestibles. Només per plantes comestibles? Sí. És a dir, hi ha masculí, femení i el gènere de les plantes comestibles. De fet, tenen més gèneres. Ara expliquem tot una mica més sí, explica'ns-ho. El gènere ja és una cosa que hem tractat bastant aquí. Malauradament, no tot el personal d'aquesta casa de Catalunya Ràdio s'escolta aquest programa, amb tota la modèstia del món. Bé, per començar, el terme tradicional, aprofitem del gènere, de les gramàtiques, d'allò de dir el masculí, el femení, tot això. Bé, el fet de dir-ne gènere és una qüestió que ve de les llengües europees, d'algunes, no totes, perquè només tenen 2 gèneres, o algunes
tres que tenen el neutre, com l'alemany, no? Masculí i femení, no? Però quan els lingüistes europeus, evidentment, no? Des d'un punt de vista eurocèntric, van començar a veure altres llengües, se'n van anar cap a Àfrica, cap a Amèrica, doncs van veure que això de tenir 2 gèneres o 3 era una cosa bastant reduït a llengües europees i que hi ha llengües amb molt més gèneres. A Àfrica mateix, les llengües bantu tenen fins a 15-16 gèneres, no? Llavors van dir, això no en podem dir gèneres, sinó que en direm classes nominals, que és com se diu de forma més tècnica, que al final no deixa de ser un sistema de classificació de substantius, no de persones. Hi ha gent que s'entesta a classificar persones mitjançant el gènere, però no és cert. El gènere és per classificar substantius, noms, dit així més planerament. Llavors, el gènere comestible només es troba en llengües australianes. Aproximadament hi ha unes 45 llengües a Austràlia que tenen gènere i la meitat d'aquestes tenen un gènere que fa referència principalment als aliments vegetals. Per tant, el Dirbal no és l'única llengua que ho fa, sinó hi ha unes quantes més que ho fan. Llavors, parlant del Dirbal, aquesta llengua té 4 gèneres, incloent-hi el de les plantes, i vegem més o menys com funciona. A veure. Sí, tenen un gènere, que en direm el gènere 1, però que ells utilitzen el morfema, diuen bai, llavors posen aquesta paraula a davant de les paraules que volen classificar, perquè hem dit que el gènere és per classificar, no? Dins d'aquesta classe nominal. Això m'agradaria, dins d'aquesta classe nominal, i aquest gènere, el bai, és per noms propis dels homes, per homes i nens, per la majoria d'animals, alguns ratpenats... Només alguns? Alguns. La majoria a saber de serps... per què han decidit que alguns portin el bai i altres no. Teòricament, l'assignació de gènere és una cosa que es diu que és arbitrària. Llavors, en aquest cas, jo no sé quina classificació, perquè alguns ratpenats sí, d'altres no. També la majoria de serps, granotes, llargandaixos, alguns ocells, no tots, la majoria de peixos, tampoc tots, el marisc, la majoria d'insectes, la lluna, l'arc de Sant Martí, els trons, els llamps, la pluja, el boomerang, l'am, la xarxa de pescar i gomera, que és una arma que tenen allà tradicional. Sí, llavors, el que una dèiem, arma d'impuls tradicional, sí. El que dèiem, els gèneres és d'assignació arbitrària, teòricament, però potser no sempre és arbitrari, perquè si aquesta gent reserven un gènere per les plantes comestibles, potser aquí no hi ha arbitrarietat. Això pot ser un sistema també de supervivència, perquè totes les plantes que anomenis amb aquell gènere, saps que te les pots menjar. Clar. Les plantes que no anomenes amb aquell gènere, com a mínim dubte, i no te la mengis. Clar, una llengua no deixa de ser el reflex de les necessitats d'un grup cultural. Sí. És a dir, tu has tingut la necessitat de designar allò d'una forma determinada. No? Això mateix. Llavors, hem dit el gènere bai, que és tot això. Ens en falten 3. Ens en falten 3. Som més ràpids. El gènere balan és noms propis de dones, dones i nenes, gossos, l'ornitoring, el bandicoot, que és una mena de marsupial, l'equidna, que és un altre animal de la família dels ornitorings, alguns ratpenats Mira també. Mira que tenen fauna estranya, Austràlia. Sí. Algunes serps, tortugues, la majoria d'ocells, alguns peixos, les gambes, els crancs, alguns insectes, el foc, els estels, el sol, una mena d'escut que tenen ells tradicional, la majoria de llances, les llances que fan la majoria pertanyen a aquest gènere, un bastó per fer foc, allò que encens un bastó i mantens... són aborígens, sí, no? I mantens aquell bastó com no una mena... No tenien pas encenedors per fer foc. Una mena de torxa, diguéssim, les ampolles, les cascades dels rius, els líquids bevibles i algunes plantes no comestibles. Però fixa't, aquí hi ha les dones, els ratpenats que no hi havia en la primera... Suposo que sí, esclar. Inclosos en algunes serps que no hi eren... nominal, les serps que no hi eren a la primera classe nominal. Sí. I el tercer? El tercer és on hi ha les plantes comestibles i la mel. Que no deixa de ser comestible, encara que no sigui una planta. Encara que no sigui una planta. I només això. Llavors, si tu dius, imaginem-nos una planta que ens podem menjar, no sé, l'enciam, no? Doncs jo m'imagino que aquesta gent, com que és el gènere balam... Hauries de dir balam, no sé clar, què. Nosaltres diem l'enciam, l'enciam, sí. És masculí, ells diran balam-ciam, per dir-ho així ara... Sí, clar, no sabem com es diu enciam. No sabem com es diu, un símil, Exactament. La mel, doncs ells diran balam-mel. I anar fent. S'ha acabat, no? Les plantes comestibles i el mel. Clar, si és una planta que no és comestible, imaginem un cactus, m'ho invento, doncs han dit que les plantes no comestibles era balan, acabat amb bena, doncs ells diran balan cactus. Clar, és una forma ben senzilla de saber si te'l pots menjar o no t'ho pots menjar. Correcte. Balam romaní, perquè el romaní es pot menjar, balam farigola... Home, depèn de com, Això sí, però te'n pots fer una infusió. Sí, o una sopa, però clar. Una sopa, sí. Escudella de romaní. Sí. Llavors, tenen l'últim gènere, que és el gènere que es diu bala, que és per noms propis dels llocs, o sigui, no sé, seria Barcelona, diríem Bala Barcelona, per exemple, gairebé totes les parts del cos,
el vent, els ciclons, els núvols, la rosada, una espasa que tenen ells per lluitar, també entre aquest gènere, les destrals, els ganivets, les pistoles també els han inclòs, que és una Que és curiós, perquè això deu ser nou, clar, això els ha arribat de fa poc. Clar, però una pistola no deixa de ser un substantiu, el qual ells han de classificar perquè és una llengua amb gènere. I per tant l'han posat aquí amb els núvols. I l'han posat aquí amb els núvols. Quina llàstima. Sí. El que passa que si t'hi fixes, ja tenen coses com les destrals i les espases, que són elements bèl·lics, diguéssim. Llavors, segurament la pistola ho han associat amb un element d'aquests i ha entrat dins aquest gènere. Això va molt per instint, Vull dir, tampoc és que hi hagi un senyor d'Irbal que s'assegui i estigui rumiant on posar el gènere. Simplement surt des de l'instint que tenen els parlants de la llengua. Com a parlant de la llengua tens un instint, igual que tu veus una paraula que no has vist mai i li has de posar gènere. Com la primera vegada que va sortir internet o va sortir la pàgina web, no? I algú va dir, doncs en direm la web, i la gent en diu la web, malgrat que el term cat és el web, no? Jo entenc que han dit el web perquè el masculí és la categoria no marcada, llavors suposo que han dit que fem-ho masculí, però ara això tant és, no? Bé, deies el ganivet, la pistola... La pistola, cistelles, bosses, les cabanes, el camp mateix, la muntanya, les coves, pedra, guix, fang, la llengua, sorolls, la carn, peix, veus, aquí, en canvi hi ha coses comestibles, la carn, peix per menjar, també plantes no comestibles i abelles. Veus? Sí, les plantes no comestibles estan en aquesta classe nominal. Això mateix. Si ens hi fixem, tots aquests gèneres són molt heterogenis, o sigui, hi ha tota mena de coses, no?, i d'objectes a dins i d'éssers, tots menys el tercer, que ja hem dit que és el de la mel i el de les plantes comestibles. Això mateix, que és el gènere... el balam, que és un tipus que només cobreix, a més, doncs això, fruites, baies, bulbs, herbes, arrels, cultius, i cal tenir en compte que els d'Irbal són una gent que tradicionalment vivien doncs, en zones selvàtiques, no?, i en zones doncs, perquè viuen a la punta nord-est, a Queensland. A Queensland, sí. Que és on hi ha la zona de selva. Això mateix, una zona subtropical, crec, no? Llavors, doncs pensa que és una zona amb molta varietat i molta riquesa de plantes, com totes les selves, i ells tenen accés o coneixen prop d'unes 200 varietats de plantes comestibles. Són moltes. Clar, allà on viuen ells, d'aquest bosc plujós que se'n diu. Llavors jo m'imagino, i això és una cosa que dic jo, que hem dit abans, no?, aprendre a classificar bé aquestes plantes en un entorn on hi ha tanta varietat i on has de vigilar què menges i què no menges, doncs potser aquest gènere ha sortit més que des de l'arbitrarietat, sinó des de la necessitat. També cal tenir en compte que amb l'arribada dels europeus i la globalització allà han arribat nous menjars, noves fruites, noves plantes, com el mango, la canya de sucre, la farina, melmelada i tot això, i que això ells ho classifiquen amb el gènere balam, el de plantes comestibles, ho posen allà dins, amb el qual també hi posen les begudes alcohòliques. Per què? Perquè moltes begudes alcohòliques, bueno, moltes no, de fet totes, diria, surten d'una manera o altra de plantes. El seu origen... Clar, el vi mateix surt del raïm, que no deixa de ser, en termes genèrics, una planta, no? El whisky surt del malt de l'ordi, la cervesa també surt de l'ordi, correcte, no? Llavors, un exemple, doncs mira, per exemple, ells diuen bala yugumuja, que vol dir la fusta de la guaiapa. Veus com sí que el parles, el yerbal? Sí, i tant. Bala yugumuja. Sí. Bala és el gènere 4, que hem dit, que és per noms propis de llocs, per les parts del cos, els vents, les coves, el fang, la pistola, les cistelles, etc. Llavors, en aquest cas, no ho sé, deu parlar de la fusta, i que deu anar... Sí, de la fusta de la guaiapa. Sí, doncs que va parar amb el gènere aquest 4. Un dia podíem anar-hi, no? Potser veure els yerbal, aquests 29 parlants del yerbal. A mi, quan m'hi convidis, jo m'hi apunto de seguida. Deixem-ho que ho pensi. Penso. David, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Els viatgers de la Gran Anaconda, amb Toni Arbonès. Doncs ja en sabem una més, que almenys hi ha una llengua amb un gènere comestible, el d'Irbal, parlat per un dels pobles aborígens australians de la península de Queensland, al nord-est d'Austràlia. Aturem aquí el recorregut pel món. Ben Hastacio, Lisenda Sor, Judit Sala, Dolors Martínez, Joan Anton Ramoneda, Carles de Boi i avui qui us parla també, Toni Arbonès. Us agraïm que ens hagueu acompanyat en la nostra descoberta d'avui. I recordeu, tots som viatgers de la Gran Anaconda i ens mirem el món amb les orelles. Fins aviat. Segueix-nos a facebook.com/Els Viatgers de la Gran Anaconda, al Twitter @grananaconda o al web catradio.cat.
Els latuames creuen que el cel és el torrent que embolcalla el planeta i des d'allà surt la gran anaconda cap als rius de la Terra. És així com la vida sorgeix i s'eternitza.